I ara sí, donem la benvinguda ja a la Judit i el Cristian. Endavant! Em dic Judit, soc de Barcelona, em caso el 4 de setembre i el meu somni és anar de viatge de noces a Bora Bora. Vaig veure de petita a internet les illes, els hotels i això, i em va encantar, em vaig enamorar d'allò. Judit i Cristian! Judit, vine cap aquí. Passa per aquí. Cristian, com esteu? Molt bé. Escolteu, quina història, eh? Teniu per contar aquesta història per tota la vida ja. Sí. Sí? Preparats pel vostre somni, Bora Bora? Preparats. Endavant, la vostra tirada. Anem. Juguem als mots. Els mots, sí. Qui defineix? Jo. Posa't aquí, sisplau. Juguem al qui soc. Vine cap aquí, Judit. T'has de posar aquestes ulleres. Aquestes targes són per mi, oi? Gràcies, company. I us explico a vosaltres i als de casa com va aquesta prova. Has de definir personatges, sense dir noms propis ni de llocs. Faig una prova jo amb la primera targeta. Per exemple, amb aquest senyor d'aquí. Ara jugo jo. Jo diria, és un president d'un país, a veure, que és de l'altre cantó, de l'altre continent, que mengen hamburgueses, i Yes We Can. Juga a bàsquet, aquell país. Viu a Washington. No es pot dir Washington. Ja hagués perdut. Jo jugo molt malament. Val? No saps qui és, no? Yes We Can, qui ho deia, Yes We Can? El Obama! Pues ya está, Obama Bin Laden, he dicho. Has dit Obama? Obama Bin Laden, diu. Aquell és Osama. Ai, de Déu. És de ser inútiles, Públic, demanem un fort aplaudiment per la Judit i el Cristian, que ho han donat tot. Espero, de totes maneres, que aneu al Bora Bora, De vacances al Bora Bora, sí o no? Us endueu aquest joc de la partida. Que podeu sortir pel grup. Gràcies per haver vingut.